jo volia venir pues, per poder-vos saludar a tots, encara que sigui un poc així en general. Tenia moltes ganes de, pues, de poder-vos dir hola, poder-vos felicitar Nadal, també a Nis, que ja són tots amics, a veure. He arribat un poc tard, però he arribat, poder-vos un poquet. M'ha encantat, i grup de primer, m'ha fet super bé, fantàstic. I res, jo estic a les parròquies de Sabrià de Pastoral de la Mare de Déu, que són les parròquies d'Inca i els pobles del voltant. Ja sabeu un poc que són aquestes 8 parròquies. I pues, enguany, pues, per iniciativa de les germanes i també xerrant amb les parròquies, vam pensar que seria una bona cosa pues, tenir molta presència a nivell de pastoral a les escoles. És una presència pues, simplement d'un acompanyament, d'un estar present, d'acompanyar els vostres fills perquè se puguin trobar pues, també amb aquest Jesús que és pues, diguéssim, la font de on neix tot el que és el projecte de l'escola. No? Per a mi també pues, és un privilegi enorme pues, poder estar amb aquests nens perquè me lo passen bastant bé, de veritat. Eh? I ja saben que jo no som un profe, perquè els profes són els qui en saben i són els qui comanden. Jo estic allà pues, simplement per estar amb ells, per acompanyar-los, i xerrar, pues, segons m'ho presentat el meu amic. Qui és el meu amic? Pues vull sentir a tots ara, m'ho de fer quedar bé. Va fer quedar bé, molt bé. Pues, aquesta és l'idea, no? Simplement estar amb aquests nens, compartir amb ells algunes estones de la setmana, i ja està, pues, felicitar-vos a tots en Nadal, que passeu un bon dia, enhorabona per els vostres fills que teniu, que són 10, i res, que disfruteu molt aquest dia. No? Gràcies per tot.